hola, bona tarda. Bona tarda a tothom. Presentaré en principi el que és l'acte. Aquest any, 2015, a l'Assemblea de Competència Territorial de Sants Montjuïc, no sé si gaire, organitza una sèrie de debats amb polítics i de tipus social, i amb aquest aspecte aquí el tercer debat que fem aquest any hem convidat el senyor Vicenç Villatoro, que porta aquesta trobada com a títol Vicenç Villatoro i els homes de Castro del Río. Així doncs, dit aquest programa de debats, avui tenim el plaer i l'honor de presentar l'escriptor Vicenç Villatoro, a la Molla, a propòsit d'aquest llibre, Un home que se'n va, amb la presentació que farà el senyor Baltà i tot el debat, president de la Fundació Candel. La presentació d'aquest llibre en aquesta biblioteca i en aquest barri no és casual ni és simple com d'altres llibres, sinó que té un significat molt especial pel fet que aquest barri ha sigut sempre un barri d'acollida d'immigració, i pel fet que també especial el nom que porta la biblioteca porta un nom que ha sigut molt lligat tant a la literatura com al que és el fenomen de la immigració, que és el de Paco Candel. Aquest personatge honora el nom d'aquesta biblioteca i que, ja sabem que Paco Candel va saber descriure el fenomen de la immigració i la integració dins d'aquest barri, i que, com ell ja va titular en el seu dia, la ciutat de la ciutat canvia el seu nom. En aquest any, el senyor Baltà suposo que aprofitarà l'oportunitat per fer esment. Acabem de celebrar el 50 aniversari precisament del llibre dels Altres Catalans, el qual ha tingut un gran ressò en els mitjans de comunicació. Com una mostra, i que també lliga en la publicació d'aquest llibre que avui presentem del senyor Villatoro. L'escriptor explora la seva vida, la vida del seu avi, perquè ja de gran se'n va anar de Castro del Río per començar una nova vida a Terrassa. Una qüestió que alimenta el llibre i l'empeny a forjar en la memòria els records i el rastre d'un passat amb ferides encara obertes. Un home que se'n va és una narració que avança sinuosament en els records, en les converses amb la família i en la reflexió continguda amb pàgines esquitxades de velles fotografies i amb textos intercalats d'uns documents que parlen del seu avi i vivifiquen la nostra memòria col·lectiva. En aquest llibre està carregat, com el mateix escriptor ens diu, de respostes i marxa, quan acaba, deixant noves preguntes a l'aire. Els llibres, com ell també ens manifesta, els acaben escrivint els escriptors per explicar-nos a nosaltres mateixos. Així doncs, presentem a la taula el senyor Pere Baltà. Alguns del barri ja el coneixeu, ha estat aquí presentant molts llibres, ha sigut director del Servei de Promoció Cultural de la Generalitat, tinent d'alcalde d'Urbanisme Municipal de l'Ajuntament del Prat del Llobregat, i també ha estat membre del Consell Assessor de Cultura Popular de la Generalitat, i també fou diputat per la província de Barcelona. Actualment és el president de la Fundació Candel i membre de la Roda Fundació. De l'escriptor i periodista i polític senyor Vicenç Villatoro, tothom també el coneixem i també ha col·laborat en tots els mitjans de comunicació. Fou director general de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, ha sigut també diputat al Parlament de Catalunya, ha sigut expresident ara fa poc ho va deixar, crec, de l'Institut Ramon Llull, i actualment és director del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. El senyor també que acompanya la taula, que és de la coordinadora de Sant Montjuïc, el senyor Ricard Pons. Sense més, us deixo amb el debat, amb la taula i amb el públic. Gràcies a tots per assistir i dono la paraula al senyor Vicenç o al senyor Pere Baltà, un dels dos. Moltes gràcies a l'Assemblea per convidar-me a ser en aquest acte, que és un acte de la pròpia Assemblea, i a més per ser a la biblioteca de Francesc Candel, que lògicament la Fundació hi està molt vinculat. Jo venia preparat per presentar el personatge, però
veig que ja s'ha fet d'una forma i m'estalvio molta informació perquè podré parlar més d'un llibre abans que faci el propi autor, que és el que realment ho ha de fer. Mireu, de l'autor sí que cal dir alguna cosa, és a dir, cal fer un reconeixement. El llibre, quan el presenta en 5 o 6 línies. I jo diria que això passa quan la persona, l'escriptor, el que presenteu un llibre, doncs és tan reconegut que no cal fer un historial d'aquells calquius que començaria dient que va fer ciències de la informació, va començar la seva carrera com a periodista de Terrassa Informació, tot el que hi Terrassa, cosa que compartim, els dos processos del periodisme local, que és una de les coses que ens ensenya per tractar temes com els que plantegem, i ha sigut diputat, cosa que és diputat al Parlament de Catalunya, i a més ha tingut càrrecs institucionals molt importants, com la directora de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, director de l'Avui, ens vam conèixer a l'Avui, publicàvem articles meus quan jo viatjava a l'estranger com observador internacional, cosa que t'agraeixo ara perquè és molt agradable poder explicar allò que el món, sobretot si un hi va com diputat i també en el fons d'un periodista i pots explicar vivències importants. És un pes pesat de la nostra cultura, ha guanyat els premis més importants que tenim i... Sí, no m'entenc gaire amb aquest. A vegades jo m'entenc més sense el micro. O no, amb aquest, és amb aquest. No, o sense el micro. Doncs no l'entenc. No? Adavant, si poses adavant. Molt bé, sí, molt bé. Bé, aleshores, com us deia, és un dels personatges que ja compten, pesen fort a nivell de la nostra cultura. Jo he tingut ocasió de llegir-li altres obres que aquestes, i en alguna d'elles heu dit extraordinàriament. Em sembla que la ciutat dels clubs de Terrassa és una descripció d'una època extraordinària. He viatjat amb ell seguint el Barça, també en un altre llibre. He anat tastant de la seva literatura d'una forma interessant, però llegint aquest he arribat a una conclusió que per mi és important, que l'he llegit poc. És a dir, que mereix molta més atenció. Mireu, un home que se'n va, és el Canem, és una, jo diria que ha novel·lat una biografia, la biografia del seu avi, però ha viatjat amb el seu pare en lloc de procedència. Els que tenim una certa experiència fent actes com aquest, presentant llibres, i sobretot quan en el meu cas, doncs, l'any de commemoració del 50 aniversari, que fa 4 dies que ha arribat i ens ha portat moltíssima feina, diu, bueno, quan arribi miraré el llibre i el llegiré en diagonal. Ell sap perfectament el que és llegir en diagonal. I sí, és en diagonal, saps tastar el llibre i fas una idea perfecta per fer-ho. Amb el cas d'aquest llibre és tot impossible. I els diré per què. Perquè m'ha atrapat de tal manera, des del primer moment, que m'ha impedit fer aquesta trampa. M'ha obligat a gaudir-ne, a gaudir de la seva literatura i d'un fet nou que presenta amb l'anàlisi de la nostra immigració. Ell i jo ja ens vam conèixer fa 30 i tants anys a Terrassa, amb unes jornades on també hi havia el Paco Candel, sobre les àrees urbanes de nova creació, que era un fenomen de la immigració, i en aquell moment la Generalitat veia venir que ens traspassarien molts polígons a l'Estat i volien tenir una política a seguir perquè aquells polígons, la gent que hi vivia sentés ben tractada. I vam compartir un debat magnífic sobre aquest tema, es va publicar un llibre, que el compartim també amb el Candel, i vam analitzar la migració, diguem, tradicional d'aquelles àrees que es van crear per acollir la gent que havia vingut de fora i que generalment vivia en condicions difícils. Va ser una experiència formidable, jo sempre he tingut una vinculació al món de la immigració, jo la meva família, jo soc allò que en diuen un català de 8 generacions, en castellà, la pel·lícula aquella de 8 niños vascos,
però he viscut entre la migració perquè la meva família va fer migració interior. Va anar, ho he explicat alguna vegada, però aquí va la pena repetir-ho, va anar del Penedès al Prat. I això era una distància de 50 quilòmetres. A més era una continuació social perquè el Baix Llobregat moltes vegades és continuació de Barcelona, no del Barcelonès, i altres és continuació del Penedès, però molt curiós, eren dos mons tan diferents. I la meva família va anar a muntar un negoci d'una fonda. I aquella fonda, per les característiques especials del meu pare i també de la meva mare, es va convertir en un dels llocs més populars del Prat i era realment el lloc d'arribada de la gent que venia d'Andalusia. És a dir, que jo, amb 5 anys, vaig veure arribar aquelles maletes de cartró lligades amb cortills, aquells farcells, i vaig veure arribar aquella immigració. I vaig tenir una relació molt intensa amb ell em va connectar amb el món del barraquisme, em va portar al periodisme denunciant a la injustícia social de la gent que vivia sota els ponts de l'autopista Castelldefels. Estic parlant de l'any 59, tu només feia 2 anys que havies nascut. I a més m'hi va portar el coneixement que ja tenia del Paco Candel, que amb havia sensibilitat i m'havia fet veure que en aquell espai tan curiós on jo vivia, hi havia aquests personatges del Paco Candel. Era molt especial aquell espai tan curiós. Estava situat a peu de la carretera de l'aeroport. Aquesta autopista tan formidable, llavors era un carrer que passava per dintre del Prat i que, a més, quan els cotxes havien de passar per davant de casa, havien de fer una parada i aixecar, de manera que jo he vist el Franco d'aquí i he tingut l'honor de ser saludat per algú tan carismàtic com la Evita Perón, que va veure un nen de 7 anys allà al moment que passava i va saludar, era una gran experta en relacions públiques i sabia que saludant el nen, però clar, aquestes coses marquen la vida. Però darrere meu, aquell dia m'hi havien posat allà davant perquè em veiés tota aquella gent que havia arribat de Cordobès, on hi havia molts, per cert, d'Andalusia, d'Extremadura, valencians, perquè el Prat era un lloc on es feia molt arròs, és a dir, manxecs, que eren les immigracions principals, o sigui que m'he sentit vinculat a aquest món. Quan parlem d'immigració, quasi sempre, els textos literaris que existeixen parlen de la gent que va venir aquí fugint de la gana, de la misèria, de la manca de treball, parlen d'una certa desesperació que buscava un horitzó que no tenien allà d'on venien, i moltes vegades aquí hi havia feina però no hi havia cases i per tant havien de viure en les condicions que hi havia i tothom pensava que era així. Jo vaig descobrir que molts d'aquells tenien casa al poble de Benís i aquí vivien en una barraca, cosa molt particular, però era un món que sí, que havia fugit allà dalt, havia fugit d'allà baix, vaja, buscant un nou horitzó. I s'ha escrit, el Paco Candel ha escrit molt sobre això, i hi ha hagut altres escriptors que hi han escrit el millor. El Vicenç et fa una dimensió diferent d'això, perquè el seu personatge no és un d'aquests. És a dir, l'home que se'n va voluntàriament i se'n va per buscar un altre horitzó, però no és un horitzó de realització professional. És a dir, jo diria que ve a buscar la llibertat. Ve a buscar la llibertat. És una generació de sastres. Els sastres són una professió de prestigi. És a dir, però és un sastre que té idees liberals. És molt curiós, i a més he comprovat que passava bastant. Però clar, havia de conviure amb la gent benestant i amb el poble, perquè els benestants es feien tranges normalment, però el poble de tant en tant se'n feien algun i estava al mig. Un sastre d'idees liberals, avançades, que es comprometen amb la política fins al punt que el compromís posa, és a dir, aquí no hi ha arribat encara, però el compromís ja ha arribat el moment en què el teu avi salva el seu oncle capellà i ha arribat apassionadament buscant tot allò. Però és un món molt curiós, és un marxar, venir a una altra terra, i en aquest cas Catalunya, cercant una llibertat que allà no existeix i fugint d'una operació que el fet, naturalment, un sastre que hi ha un moment que és alcalde accidental, Carlos del Río, Castro del Río. És alcalde accidental al moment que esclata la República, no és alcalde, però clar, a més té molta autoritat i aleshores anem veient que es produeix un fenomen molt particular. M'ha interessat tant que he anat a l'enciclopèdia i
Castro del Río, he trobat, em sembla que el que passa per allà, 8 o 9.000 habitants, però hi ha una altra cosa que sorprèn. A mi la vida m'ha convertit en una mena d'especialista o expert en associacionisme cultural i totes aquestes coses, que és el que també plantejava amb aquell tema. Llavors, la comparació del nostre model associatiu amb el model associatiu espanyol, i especialment el del sud, és molt eloqüent perquè hi ha un impacte important. Aquí, la gent del poble feia institucions culturals, els ateneus, els casals, allà eren els casinos de la burgesia, i en aquest cas concret era el centre de labradores o alguna cosa així, que devia ser el casino, però curiosament descobreixo que hi ha altres activitats. Joventut recreativa, per exemple, hi ha un anunci que ha recollit el Centre Obrero també, i algun altre, encara algun altre. També els botiguers, els comerciants també fan alguna cosa que és poc freqüent. Jo diria que allò eren més aviat organitzacions que depenien de les organitzacions polítiques, perquè ja veig la RUS, que pareix com una representat allà, la RUS aquí també va fer els radicals, però em fa descobrir un món que mentre ganes he anat a buscar, després descobreixes que en aquell espai tens un avantpassat, un veí, una casa il·lustre, va tenir el Cervantes a la presó. Per trapezonderies que feia quan anava a fer, per poder viure, escolteu. Els escriptors no viuen tan bé com la gent es pensa, oi? I el Cervantes ho va passar molt malament. I alguna altra cosa important, també he descobert una altra qüestió amb el teu llibre, que hi ha una fàbrica, que es diu Carbonell. Jo diria que és Aceites Carbonell. I aquest nom és possible que vingués d'allà, que fos d'aquests emigrants catalans que anaven a crear indústria a Galícia, que anaven a crear indústria, com els Massó, per exemple, a Galícia o una altra Bolívia, i podria ser que vingués d'allà a crear una indústria a lloc d'origen. Com sigui, la seva dimensió, el retorn que fa al seu poble, m'ha interessat extraordinàriament. El seu estil literari el coneixia, és dels que agafen, i aquí agafa moltíssim perquè a més ha plantejat molt bé aquestes memòries, buscant aquest fenomen, i ha creat una obra aquesta nova dimensió. És a dir, com mirem el món de la migració, a partir de la teva novel·la, i no és l'únic cas perquè entre aquella gent que m'empitjava que la Vita Perón em digués, hi havia gent que deia, aquest és diferent. I jo diria que el cas del teu avi era un d'aquests casos diferents. Quan tornes amb el teu pare, hi ha un fenomen curiós, el pare i ell ja parlen en català, i llavors es veuen obligats a parlar amb els altres en castellà, o sigui el teu pare, a través de casament, de professió, ja havia integrat en el país molt aviat. I a més tornava a un lloc on la família tenia un prestigi important. És a dir, aquesta incorporació. Després hi ha una altra discussió que algú ha dit que tu i jo coincidim amb això, quan expliquem que hi va haver molta gent que va venir per qüestions polítiques, que per aquí fa. Tu tens l'exemple del teu pare, i jo recordo al bar de casa com es va constituir el comitè executiu del SUC del Prat, a casa meva. Jo no he sigut mai, sempre he sigut socialista, però moderat, com qui diu, no? Però es va constituir allà. I jo també havia comprovat que molts d'aquells clients de casa portaven la ràbia al cos, perquè el caciquisme que hi havia a Andalusia els volia lluny perquè tenien por de les represàlies que poguessin fer-los per el que havia passat amb els seus avantpassats. Doncs la Rosa Domènech un dia va poder va dir és que tu i la Torre coincidiu amb això i jo no estic tan d'acord. Jo estic molt d'acord que va venir molta gent que vingui de la política. És a dir, jo penso que he llegit una tercera part del llibre, ja us dic que us aconsello entrar-hi, jo no el puc deixar ja, he pensat que la meva obligació era ajudar-vos a entrar en un llibre que considero molt important. I, en fi, he considerat que encara em donarà més sorpreses i podré plantejar-m'ho. L'únic que no he pogut fer era resistir-me a la tentació d'anar a l'última pàgina
Jo això no puc fer-ho i home, ha sigut molt agradable en un lloc com molt Nova York, parlant de la immigració, no, perquè no deixen de comentar. Simplement és veure fins a quin punt el tema de la immigració condiciona la seva obra i la preocupació que compartim en aquest sentit. Va a Nova York, naturalment és la ciutat, però no pot evitar anar al Museu de l'Immigració i m'ha semblat que era un bon final. Jo l'explico perquè no soluciona, no és una novel·la, no afecta per res. Jo t'agraeixo el temps que he passat, ja n'he sigut, i en pocs dies el acabaré, no t'ho dubtis, perquè és que m'has atrapat, Moltes gràcies. Sí, funciona perfecte. Perdoneu, em poso dret perquè m'agrada veure la cara de tots. I assegut només veig la primera fila. No pateixi. No te la predicaré, no faré de predicador, però faré dret. Bé, en primer lloc, agrair molt la invitació a presentar avui el llibre aquí i amb vosaltres. És a dir, això té per mi uns quants valors afegits. Presentar llibres sempre és una cosa que té de gust, M'enrotllo molt i ja em tallareu. Però m'agrada parlar del llibre i m'agrada explicar coses que expliquen el llibre advertit que estan més ben explicades al llibre. I sobretot perquè n'hi ha uns quants per vendre allà. Em fa molta il·lusió estar aquí perquè és un acte de l'assemblea amb qui em sento absolutament còmplice i pròxim, perquè hi ha en Pere Baltà, que fa 30 anys que ens coneixem i que ens apreciem i que admiro, i perquè és la Biblioteca Paco Candel. I això és un valor afegit brutal, perquè també és una persona amb qui havia coincidit, amb qui havia admirat, i que està en part en l'origen d'aquest llibre. El Paco Candel va fer un article perquè va anar un dia a Castro del Río, província de Córdoba, el poble del meu pare i el del meu avi. I va estar passejant per allà i va anar a parar a la penya barcelonista, que és un lloc molt raonable per anar a parar a Castro del Río. Hi ha molta gent del Barça a Castro del Río, perquè és gent que ha anat i ha tornat, gent que té un cosí. Quan el Reina va fitxar de porter del Barça, com era cordobès, molts cordobesos es van fer del Barça per la vida del Reina. Ja ambientillo barcelonista. Y quan va arribar el Paco Candel a la penya barcelonista, le van dir: hombre, de Cataluña, nosotros tenemos allí un paisano que es muy importante. Un tal Vidator, que és algo de la tele. I llavors explica el Paco Candel en el seu article que va crear-se una discussió a la penya barcelonista sobre si jo havia nascut a Castro o ja havia nascut a Terrassa. Hi havia mig mentint com ballacos que deien que havia nascut a Castro i mig que deia que havia nascut a Catalunya. Però aquesta discussió és una de les primeres fonts del llibre. Jo sóc jo. Podia haver nascut a Castro o podia haver nascut a Terrassa. I la biografia seria molt semblant. I la idea de que hi ha un pont, de que hi ha un oleoducte, de que hi ha una relació especial entre Castro i Terrassa, que no són dos mons, que són mons que estan relacionats, és una de les idees que em porten un dia a escriure allí. Un home que se'n va és la història del meu avi, Vicente Villatoro Porcel, sastre i venedor de teixits a Castro del Río, província de Córdoba, que va arribar aquí amb 60 anys, a Terrassa, i portava la seva dona i el seu fill, el meu pare amb 20 anys. No és que vingués el meu pare i tibés els pares, això és molt normal, sinó que va ser el pare que va decidir venir i va portar el seu fill. Però amb 60 anys, el pare. És raro, Això el fa diferent? Sí, però tothom és diferent. No n'hi ha dos casos iguals, no hi ha l'emigrant i després els emigrants raros. No, cadascú és cadascú. I tothom té la seva història, i tothom ve d'un poble, i tothom ve de la història d'un poble. No hi ha l'emigrant tipus i les variants excèntriques, sinó que cada història és totes les històries. Per què vaig escriure jo la història del meu avi? Primer perquè sempre m'havia fascinat, però amb aquella regla estúpida de la vida és xula, però a vegades té coses rares, que és,
quan els hi pots preguntar no t'interessa, i quan t'interessa ja no els hi pots preguntar. Allò, quan l'avi de petit començava a explicar històries, que no gaires, tu deies, ostres, tu quina llauna, i tornem a ser. I quan dius, no és una llauna, és apassionant, ja més. I per tant, aquesta fascinació per la història del propi avi, per això hi ha sigut sempre. La fascinació pel fet de la migració. Que bèstia que és tancar casa i marxar. Marxar no per 4 dies, marxar probablement per sempre. Quina cosa més dramàtica, que salvatge. I sent una cosa tan dramàtica i tan salvatge, l'ha fet mig món. Si ara demanéssim als aquí presents que s'aixequessin i se n'anessin els que no tenen, o ells mateixos, o els seus pares, o els seus avis, o els seus besavis, no van ser un home o una dona que se'n va, se n'aixecarien 4. Tots són fills, si no ho hem fet nosaltres, són fills o nets d'algú que va ser una persona que va decidir anar-se. Això m'ha fascinat sempre, m'ha fascinat els italians que anaven a Nova York, i per això miro El Padrino quarta parte, i els italians que anaven a Argentina i escolto tangos, el fet de la migració. Després també una altra cosa, per què no me'n vaig jo? Ostres, és dir, jo hi ha dies, al matí, que dic, senyores i senyors, encantat d'haver-los conegut, però ara estic fent els nassos i me'n vaig a la Patagònia i ja em vindran a darrere amb un flavel sonant. I al vespre del mateix dia començo a dir, ostres tu, però si estàs molt bé aquí. Mirin, la primera novel·la que vaig escriure en els nostres temps es deia Evangelic Beasts, i la primera frase era com és? Ara no la recordo, hosti. Venia a ser perquè has marxat. L'última novel·la que havia escrit, que es figura que anava del Barça, la primera frase és perquè has tornat. I després faig un llibre que es diu Un home que se'n va. I es veu que això tot el sant dia estàs pensant en el mateix. Anar-se'n, quedar-se. Una intuïció que té tota la vida, també. En la decisió d'anar-se'n, la butxaca és molt important. Moltíssim. El 90% en alguns casos, o el 95%, o el 99%, però mai el 100%. Sempre hi ha una altra cosa. La gent se'n va per millorar, per menjar on no menja, o per tenir millor feina on no té feina. Però sempre hi ha una altra cosa. Sempre hi ha l'esperança, sempre hi ha el somni, sempre hi ha l'angoixa, sempre hi ha l'ofegament. Jo ara, quan he fet el llibre, parlant amb molta gent, diu, per què vau marxar? Perquè ens ofegàvem. Perquè passàvem gana, però també perquè ens ofegàvem. La idea que això de la migració no és només economia, en general, però quan marxa una persona de 60 anys encara és menys economia, perquè no trobarà feina i no sap fer res en la nova ciutat. Per tant, per què faig el llibre? Perquè estic fascinat per l'avi, perquè estic fascinat per la idea de la migració, perquè jo mateix penso per què me'n vaig o no me'n vaig, perquè soc raro. Jo he estat diputat nacionalista, vaig a fer mítings per l'assemblea, soc independentista, ho tinc tot, i tinc ràdio teletaxi, no el puc ser. Catalunya Ràdio, Catalunya Informació, i teletaxi i Ràdio Olé. Un dia va venir el Salvador Cardús a casa, que és del meu poble, Salvador Cardús i Ros. El Ros, encara que sembli de Terrassa, és d'Almeria, és un Ros d'Almeria, com els Carbonell. Perdó, parèntesi. A Castro hi ha la Carbonell i la línia de cotxes, la que va de Córdoba a Castro, és l'Alzina Garells. Com Alzina Garells a Castro costa de dir, és la catalana. L'Alzina Garells té moltes elles, però és la catalana. Per tant, Salvador Cardús i Ros un dia ve a casa meva a conspirar per la independència i es troba que hi ha posat un disc de la Concha Piquer i que els meus fills, que són més de la cosa i més del rotllo que diuen ells que jo, quan jo crido Soy minero, ells canten a cor i Temple mi corazón con pico y rorrena. Dius, hosti, qui ets tu? Ets Ràdio Teletaxi o ets Catalunya Ràdio? Has de triar entre totes dues coses? Pots ser independentista i, hosti, quan vas a Castro, fotre't unes rosques de vino com Déu mana i un fino. S'ha de triar.
qui sóc jo? El fet que el meu pare arribés amb 20 anys té alguna cosa a veure amb qui sóc jo i fins i tot amb qui són els meus fills, que es diuen Aleix, Oriol i Aina, i que quan la meva tieta de Castro va enviar-li una cullera de plata a l'Aleix quan va néixer, li va posar Alejo i no el reconeixíem, però es diu Villatoro. Qui som? Jo volia parlar de tot això. I un dia dic, ja ho sé. I volia fer una altra cosa, volia fer una novel·la que fos veritat. Perquè jo crec que el llibre aquest és veritat, tot és veritat. Hi ha coses reconstruïdes, com en els documentals, però és veritat. Novel·la s'entén normalment com a sinònim de ficció, de mentida, de cosa inventada. Pots escriure veritats com si fossin coses inventades. Jo crec que sí, I Truman Capote ho fa a sang freda, I el Cercas ho ha fet en coses. Jo volia fer una novel·la de veritat, de coses de veritat. Molt bé, doncs ja ho sé. Fa 7 anys, quan tenia per raons personals i liu més ganes de marxar, dic, va, explicaràs la història de l'avi. Molt bé, fantàstic. Però no me la sé. La història de l'avi no me la sé. Perquè quan li podia preguntar no li vaig preguntar, perquè quan li podia preguntar no m'hauria contestat, perquè el meu pare no en sap res i perquè a casa no se'n parlava. Què sé jo de l'avi? 4 coses. Quan començo, 4 coses. Va, explicaràs la història de l'avi, fantàstic, molt bé. I d'on la trec? Pare, què en saps? 4 coses. Ai, era sastre, la família eren sastres, va ser alguna cosa durant la guerra, el van condemnar a mort, va estar a la presó i vam venir. I això era la biografia del meu avi que se sabia a casa. Després, quan he parlat amb el meu pare, allò com les cireres, d'una cosa en tipus una altra, i ara ja ell en recorda més. Però no en recordava més. Per què? Perquè no es parlava. Perquè del que em semblava el nucli essencial de la història, que era si una persona se'n va al 50 i el 36 al 39 hi ha hagut una guerra i del 39 al 44 ha estat a la presó de Burgos i condemnat a mort, és fàcil que tinguin alguna relació aquestes dues coses. Home, si hi haguessin 60 anys entremig, que vingui aquella senyora que diu que no, que ja la convencerem, si hi ha 60 anys entremig, pot ser que siguin coses que no relacionen. Però si una persona pren la decisió de marxar als 50 i ha sortit de la presó al 44, és probable que una cosa porti a l'altra. És probable que hi hagi una relació. Molt bé, doncs no us explicaré el llibre sencer, però us explicaré 4 coses. I si m'enrotllo massa, em tallen. Què faig? Me'n vaig a Castro amb el meu pare, decideixo explicar la història del meu avi barrejada amb la història meva anant a veure el meu avi. Per tant, tan novel·la és el que sé del meu avi com el viatge amb mon pare, que és això que dius. Jo i amb mon pare parlem en català, menys a Castro del Río, que acaba parlant amb mi en castellà amb la seva germana en català, i amb els cambrers en les dues llengües, a la vegada. Vol dir que en la mateixa frase hi ha paraules i paraules. Això també és novel·la per a mi. Me'n vaig a Castro, remeno, aconsegueixo... No, perdó. No? Però la bateria, no? S'ha acabat. Crido... Sí. La bateria, sí, ara... Perdó, Doncs, els deia, me'n vaig a Castro del Río fa 7 anys, Arribo allà, remeno papers, em trobo que el meu avi havia... Quan va començar la guerra, Castro del Río, Campinya, territori CNT, que la CNT fa un comitè del Front Popular i un comitè de guerra. El comitè de guerra és tots anarquistes, però el comitè del Front Popular recull també gent del que ells anomenen la izquierda burguesa. El meu avi és republicà, d'una republicana, probablement maçó, de família maçònica segur. El venen a buscar a casa, li diuen si vol ser del comitè, jo crec que li diuen amb una pistola a la mà i per tant més aviat va dir que sí. Es fa del comitè, ve la guerra, hi ha tot de morts a Castro, torna a acabar la guerra, el jutgen, el condemnen a mort. Vaig trobar tot això. N'escric 50 pàgines, torno a casa, li deixo a mon pare, dic, mira, això, mon pare s'ho llegeix i diu, ho acabaràs, això? Diu, perquè jo no en sabia res.
tot això, la vida del meu pare, la sé perquè el meu fill me l'explica. Per tant, anem, i brillo, anem... I jo en aquella època em surten feines i vaig dient que no, que ja ho faré, que més endavant. El meu pare ve a Nadal i diu, escolta, com tenim la novel·la de l'avi? No, aquest any no, l'any que ve. Val. I l'any passat, el meu pare té 84 anys, vaig dir, saps què? Deixa la feina, deixa-ho tot i fes això. Perquè estic encantat que surti un llibre i que la llegeixin tots vostès. Però sobretot ho vaig llegir mon pare. I no podia arribar tard. Per tant, vaig deixar-ho tot i em vaig posar a escriure el llibre. També perquè, perdoni Inés, és una mica inconnexa aparentment, però jo crec que el que explico té un cert sentit. També perquè normalment la pregunta era acabaràs? Fins l'últim any que va ser hi ha alguna cosa de l'avi que t'hagi decebut? Has parat perquè no et trobes l'avi que tu et pensaves trobar. Tu et pensaves que trobaries un heroi de la resistència i després les coses són com són. Escolti'm, entre nosaltres, que no ho sàpiguen el Mundo ni l'ABC, per entendre'ns, hi ha gent que comença a gratar en la memòria de la família i no troba el que volia. Troba coses diferents, perquè la guerra és molt bèstia. I, escolti'm, perdó, per fer el llibre he parlat amb molta gent. Dic, escolta, de la guerra he arribat a una conclusió. A la guerra no va tirar ningú ni un tiro. Perquè amb tots els que parlo diu, no, el meu avi està al front, però no va tirar mai un tiro, no va matar ningú. El meu avi està al front de l'altra banda, però tampoc va tirar un tiro. Diu, home, algú tiraria algun tiro, perquè n'hi va haver. Vull dir que quan remenes la història trobes coses a vegades diferents al que t'imaginaves. I, en el meu cas, ha passat relativament. En resum, i molt ràpidament, o bastant ràpidament, no molt ràpidament, els explico el que per mi és la conclusió. Aquest és un llibre que passa a Andalusia. És a diferència del Paco Candel i dels altres catalans, no és un llibre que passa a Catalunya. No és un llibre sobre els immigrants, és un llibre previ a la migració. Per què se'n van els que se'n van? Amb la idea que la gent que se'n va no se'n va perquè la vigília ha tingut mal de panxa, sinó perquè hi ha tota una vida que sembla dissenyada perquè un dia te n'hagis d'anar. Per què se'n va anar el meu avi? Per què se'n va anar a l'any 50 després de tot això? Jo he arribat a 3 conclusions que els hi dic molt ràpidament i les il·lustro amb algunes historietes que hi ha en el llibre, però, repeteixo, en el llibre estan més ben explicades i no ho dic només per vendre, que també. Una, se'n va anar perquè s'ofegava. Perquè s'ofegava, perquè, diguem-ne, perquè a la cua del pa es trobava els que havien matat el tiet, però el que havia matat el tiet es trobava el que havia, durant la revolució, havia delatat el besavi, perquè en un poble de 17.000 habitants, que ara n'hi ha 8, els altres són tots a Terrassa, pràcticament. Sense conya, a Nova Cartella, em sembla, que és el tocar de Córdoba, un any van passar les crides al servei militar a l'Ajuntament de Terrassa perquè tots els Mossos de Nova Cartella estaven a Terrassa. Ja saben com va això, vull dir, la gent va d'un lloc a un lloc. A Terrassa és Castro, n'hi ha més, però sobretot Castro. Perquè s'ofegava, perquè hi havia tot això, perquè passava gana, perquè vivia pràcticament de la caritat dels amics, disfressada de fer classes. Per no dir-li, vine a fer uns classes al meu nano. I té. I em porta tant això que ha fet la mare per dinar. I us en porteu a casa i s'hi mengeu. Un senyor amb traje i corbata i sastre, i que no hauria acceptat la caritat, però disfressada sí. Primer per això. Segon, se'n va, diria jo, perquè el seu món s'ha enfonsat. És a dir, abans de la guerra,
Castro del Río, amb tot això, el Casino Menestral, el Casino Obrero, el Centro Obrero de la CNT, el Casino Liceo dels artesans. És un lloc amb una enorme tensió social, però on és possible viure. És molt tens, i molt injust, i es passa molt malament, però hi ha una xarxa, hi ha unes relacions humanes que fan possible viure. Els explico a través d'una anècdota que jo trobo preciosa. I si dic preciosa ara em perjudico perquè no la trobaran tan preciosa i quedaré malament. Mai has d'anunciar les coses. Castro del Río, província de Córdoba, Campiña, CNT, un dels grans feus de la CNT, com tota la Campiña. A l'altra banda, la dreta monàrquica fonamentalment catòlica. Al mig, quadre i al cabo, el sastre, el sombrerero i algun guàrdia civil en el segle XIX, republicans i maçons, però poquets. A diferència de Catalunya, això és molt estret, aquesta cosa de les capes mitges. I una vida tensa entre aquests dos mons. El gran esdeveniment de la dreta monàrquica és la Setmana Santa. Perquè és una dreta fonamentalment ideologitzada pel catolicisme. Per tant, quina és la seva festa major? Les processons de Setmana Santa. Als anys 30 i als anys 20, estic parlant dels anys 20. Ara és diferent del tot, però als anys 20 això era patrimoni de la dreta que muntava això. Però la dreta local no omplia la processó, no n'hi havia praus. I a la processó, no sé quina, la del Viernes Santo, la del Silencio, una d'aquestes, hi sortien romans. A casa meva en diríem armats. A Girona en diuen manalles. La burgesia, els propietaris locals no eren praus per fer una legió de romans. Per tant, els romans de la processó eren de lloguer. Cobraven per ser romans. Un any va haver-hi una vaga de romans i no va haver-hi romans a la processó, perquè demanaven el augment de sou de romans. Normalment, per dir-ho així, l'esquerra més ideologitzada es negava a participar en això. I per tant, quan la dreta anava a llogar romans, no anava a les èlits del Centro Obrero. Anava una mica al lumpen proletariat, allò, el més curtet, el més justet, el més no sé què, fins al punt que Castro ha quedat com una dita, eres más tonto que un romano. Perquè el que pensaven de romà no era el més espavilat del poble. Molt bé. Un dia, l'any 23 o 20... Podria ser el 22-23. Surt la processó de Viernes Santo, puja per la Cuesta de Mesones... No, per la Cuesta de Mesones no, deu ser per la Cuesta de Martos, cap a la plaça de Sant Rafael, i a la plaça de Sant Rafael hi ha el Centro Obrero. I quan passa la processó, els obrers del CNT ataquen la processó. I els romans es posen en formació per lluitar contra els de la CNT. I allò, astèrix i obèlix, allò, amb el pílum a la mà, el gran aquí, el casco. Hi ha una batalla enmig del llano Sant Rafael entre obrers i romans. Hosti, a Marcort, guanyen els obrers, els romans es retiren, deixen les llances per terra, queuen els panatxos. És a Marcort. Quan ho explico, a mi em fa gràcia. Aquests mateixos, 10 anys després, s'exterminen els uns als altres. És a dir, això, que era tens, que anaven a pedrades, però era vivible. És fins i tot entranyable. 10 anys després, uns i altres, els del Centro Obrero i els romans, es maten sistemàticament. 200 morts en la revolució, 250 o 300 en la repressió. Perquè, a més, vostès ho saben i ho entenen. Allà, al 39, no hi ha la proximitat de la frontera de França. Aquí, una part de la gent que hauria estat sotmesa a repressió se'n va anar. El meu altre avi, l'avi català, se'n va anar i va estar d'això, a Argelers. Allà no hi ha aquesta mena de possibilitat de sobreeixir. No hi ha sobreeixidor. Per tant, 300 morts, 200 morts. Aquella societat d'abans, que era tensa però matitzada, es converteix en una societat invivible.
una societat absolutament polaritzada. El meu pare no posa els peus en el Casino Liceo, que està davant de la botiga de la meva tieta, de la calle Lateral, que està davant per davant. Ell no hi posa els peus perquè creu que el Liceo és dels altres, dels que van guanyar. El seu pare l'havia fundat. El que abans de la guerra era matitzat, un botiguer il·lustrat podia anar a prendre finos amb un propietari que no fos molt bèstia o amb un obrer, per dir-ho així, i entre ells es parlaven. Es converteix en absolutament invivible. Per què se'n va? Perquè el seu món ha desaparegut. Però per què se'n va també? Perquè ell ja l'han matat. El llibre té fotos. No té fotos totes al final, sinó va haver-hi, això és Sebald, algú m'ho deia abans, és sebaldià, fotos de les que vaig parlant en el propi llibre. Totes les fotos del meu avi després de la guerra està trist. N'hi ha alguna del casament del seu fill o del meu naixement i té els ulls plorosos amunt, però sempre hi ha una tristesa profunda. Allò el va matar. Què el va matar? Fonamentalment, crec jo, una cosa. El meu avi, quan arriba als nacionals, per dir-ho així, se'n va de Castellriu a Tomelloso. Quan acaba el 39, es creu allò de el régimen de Franco será generoso con los que no tengan las manos manchadas de sangre, s'ho creu i torna a Castellriu la mateixa setmana després de l'1 d'abril, per Setmana Santa. No el deixen baixar de l'autobús. L'agafen, se l'emporten, el jutgen en un teatre amb 14 més, el fiscal demana per ell pena de mort, però ell no sap quin és el veredicte. En els consells de guerra dels anys 30, de l'any 39, l'acusat no sabia el veredicte. Allò de les pel·lis americanes, de dir, que se levante l'acusado, pena de no sé què. No, tu anaves allà, sabies què demanava el fiscal, te'n tornaves a la teva cel·la i no sabies a què t'havien condemnat. I el meu avi es va passar 2 anys pensant, amb raó, que estava condemnat a mort i que l'afusellarien immediatament. Durant 3 mesos va estar condemnat a mort, 3 mesos després el van indultar, però ell no ho va saber. El van enviar a la presó de Burgos i el van posar a la banda dels condemnats a mort. 2 anys de la teva vida pensant cada dia i cada nit que quan entra un tio que entra amb una llista que és llista, quan va per la M dius, hosti tu, la B baixa comença a estar a prop, i seré avui o no hi seré. Jo crec que això va matar el meu avi. Hi ha una escena que explico en el llibre que és real. Els meus parents eren sastres i hi havia noies que venien a cosir a casa. Una noia de les que venia a cosir estava casada amb un guàrdia civil. I un dia arriba i diu, hosti, el meu marit guàrdia civil ha vist la llista dels d'avui, se l'emportaran avui. La meva àvia i la meva tieta, el meu pare no perquè era massa petit, es passen la nit al balcó esperant l'hora de la matinada en què surten els presos des del convent que feia de presó fins a la tàpia del cementiri, que són els afusellaven, a veure si surt el pare i el marit i el veuen des del balcó per última vegada. No va passar. El van indultar. Però aquella escena, una dona allà al balcó, pensin això, bueno, ho saben vostès, el condemnat sabia la seva condemna la vigília de l'execució. El cridaven, li llegien la sentència, li informaven que hi havia hagut l'enterado del caudillo, entrava en capella i a la matinada l'afusellaven. Per tant, primera, se'n va perquè el seu món s'ha destruït, se'n va perquè ell ha estat destruït. 2 coses per anar acabant, però tampoc ràpides. Perdonin, si m'enllargo molt, però m'agrada explicar-ho. Una, em va decebre el meu avi quan el vaig conèixer, quan vaig conèixer la seva història, no, però no era el que em pensava. Pensin una cosa, ara els explicaré, a casa sempre s'havia dit
L'avi el van condemnar a mort perquè era una molt bona persona, tots els avis són molt bones persones, no va fer mai res a ningú, no va fer mal a ningú, no sé què, i per les seves idees avançades el van condemnar a mort. Quan vaig comprar en el mercat negre el sumari del Consell de Guerra, una de les acusacions era haver atracat un banc. Home, tenir idees molt avançades és fantàstic. Atracar un banc no és igual, és una altra cosa. Per què va atracar un banc el meu avi? Els hi explico. A Castro del Río, província de Córdoba, Campiña, guanya la CNT, molt ideologitzada, pela capellans i propietaris i fa la revolució. Com eren molt ideologitzats, la seva concepció de la revolució era cremar esglésies, que això està en el programa habitual, diguem-ne, i era també abolir els diners. Per ells, el diner era la causa de tots els mals, per tant, una societat sense diners seria una societat, per dir-ho així, pura. No van fer vals, no van fer... perquè els vals són diners amb un altre nom. No van instaurar el trueque, sinó que van crear un sistema de comunismo libertario. A cada uno según sus necesidades, de cada uno según sus posibilidades. És a dir, van agafar tot el que hi havia al poble, ho van socialitzar, ho van fotre en un magatzem, va haver-hi, entre ells, la roba que venia el meu avi. Estaven al magatzem, van crear un comitè d'abastos i tu anaves al comitè d'abastos i li deies necessito unes sabates. El tio del comitè d'abastos, el meu avi potser, mirava i deia, hosti, sí, això, amb aquests forats no pots anar pel món, té unes sabates. No li deia, té unes sabates i dona'm un sac de farina. No, té unes sabates perquè necessites unes sabates. Això, comunismo libertario, en la memòria del poble del meu pare, a Castro del Río, és el temps del topato. Del todo para todos, topato. Segur que ho pronuncio malament, però perquè hi ha una anàlisi fonològica en el llibre, una O és oberta i l'altra és tancada. Allò que el castellà només té una O, no, aquesta del Río no, té moltes. Té moltes O's i poques Jotes. Quan vaig arribar la primera vegada a la botiga de la meva tieta, se'm queda mirant la meva tieta i em diu moa. Dic, perdó, no, que moa, que nos vamos a mojar, moa. Vale. A partir d'aquí el topato ja em sembla bastant normal. Vale, topato. Problema. Tu pots socialitzar tot el que hi ha al poble, però necessites coses que no hi ha al poble. Per entendre'ns, síndries. Tu tens faves, però necessites síndries. Les síndries estan a Bujalance. I a Bujalance van amb diners, encara pobres. Per tant, què has de fer? Fàcil. Agafes tots els calés del poble i els poses també en automatos. Problema. El principal lloc on hi ha els calés del poble és la Caixa Forta de Banesto. 70.000 pessetes del 36. S'ha d'obrir la Caixa Forta de Banesto. És problema perquè hem afusellat el director. Hosti, qui més té les claus? No, el tresorer, però també l'hem afusellat. Ostres, tu, lío. Un dia, el meu avi i 6 més, tots els altres del CNT, se'n van al Banesto amb un xoplet de no sé què, obren la caixa de Banesto, deixen un rebut dient ens emportem 70.000 pessetes, se la reparteixen entre ells perquè cadascú, després el meu avi va tornar el tros que no havia gastat, va comprar síndries a Bujalance, però quan ja havia comprat les síndries la resta ho va deixar. Bueno, va atracar un banc. Clar, quan ja veig el meu avi allò amb corbata i tal, dic, home, els germans Dalton no acaba de ser, no? Però és això, i més coses. Mentre ell era al comitè popular van matar 200 persones. No, ell no ho sabia. Ell mai ningú sap res. Hosti, m'ha decebut el meu avi? No, era un tio amb ideals, no molt valent, o a mi em sembla que no era molt valent, una mica es deixava dur. Jo el salvo, però va atracar un banc. I mentre ell tenia una certa responsabilitat van matar gent. Jo el comprenc, perquè el van venir a buscar amb una escopeta, Però, si el comprenc amb ell, el mateix grau de comprensió l'he d'intentar aplicar a tots els altres. Perquè no puc dir, aquest no, perquè és el meu avi, i els altres fills de mala mare tots. Si el meu avi el perdono així, he d'intentar perdonar
en la mateixa mesura a tots els altres. Problema, a molts dels altres, de l'una banda i de l'altra. Per moltes ganes que hi posin no el puc perdonar. Perquè hi ha gent que es va deixar dur, gent que ho va fer de bona fe, però a una banda i a l'altra va haver gent que va fer maldats. I aquests no els puc perdonar. Perdonar, no tinc res a perdonar-los, però no ho van fer pas a mi. Però no els puc comprendre, per dir-ho així. Acabo. Tot el llibre parla de per què se'n va anar. Són 600 i pico pàgines, Però hi ha una pregunta que surt una mica i que jo crec que és especialment adequada en un acte de l'Assemblea. Perquè va venir aquí. Quan va acabar la guerra, Castro, que eren 19.000, i va quedar amb 8.000, ja es deia la meitat de Terrassa, o la major part de Terrassa, es va buidar. Van començar a marxar els vencedors. Els primers que se'n van anar després de la guerra van ser els vencedors. Potser perquè ja van dir, ostres, aquí va haver una revolució i en van matar molts, no fos cas que hi tornin. Però se'n van anar fonamentalment a Còrdova, capital, i a Madrid. Després van anar marxant els vençuts. Molts els que van marxar, no tots, per tant, la tesi no és universal. La gent va marxar per política, no. Però en molts casos la política va participar. Els vençuts van venir fonamentalment cap aquí. Per què va venir el meu avi a Terrassa? Home, perquè era sastre i havia venut teixits a Terrassa. Vale, molt bé, una. Dues, perquè una noia que treballava a la sastreria va venir a Terrassa i li va llogar un pis, una habitació al fons de no sé on, allò que es llogava a la primera. A Terrassa llogaven coves fetes a les torrenteres. El primer la feia i quan se n'anava perquè ja s'havia aconseguit una cosa millor la llogava el que venia després. Per tant, va venir per això. Ara jo tinc la sensació, i sé que el meu avi no ho diria amb aquestes paraules, que va venir a Catalunya expressament. Un tio que era liberal, republicà, europeista, maçó. A Castro veia Barcelona, els del CNT també, els del CNT també, com una cosa més a prop del món que volia que no a casa seva. Hòstia, si hagués pogut s'hauria anat a París, potser, o a Londres, però Catalunya era més semblant a la societat que volien fer. I l'altre era, en part el meu avi i altres se'n van perquè, en un cert sentit, porten l'estrella groga de vençuts. Porten la marca, porten l'estigma. On s'amaga l'estigma? Entre molts que porten l'estigma. Hi ha un conte preciós d'Edgar Allan Poe que es diu La carta robada, que un senyor ha d'amagar una carta, diu, on la poso? Diu, aquí que hi ha moltes cartes. On s'amaga una carta? Entre moltes cartes. On s'amaga un vençut? Entre molts vençuts. El vençut va anar al país dels vençuts. I es va fer amic del seu consogre, Arturo Lamolla Riera, Arturo, no Artur, perquè es deien Arturo, Francisco i Antonio, diguem-ne, Arturo aquí, m'aturo, 5 pessetes fan un duro. I amb Artur no rima, diguem-ne. És Arturo. Es va fer amic perquè era el mateix, un era d'Esquerra Republicana i l'altre d'Unió Republicana, se sentien del mateix món. La meva àvia mai es va arribar a sentir d'aquí. El meu avi sí. I mon pare es casa amb una catalana i quan va de viatge de nuvis a Madrid parla en castellà amb un farmacèutic i diu, oiga, usted es catalán, no por el acento. Jo estic bastant convençut de que el meu avi avui estaria content que hagués fet el llibre, content que el recordi, content d'on som. No sé si content, però comprensiu amb cap on volem anar. I el meu pare té, per dir-ho així, l'estelada al Bordo. Perdoni'm, amb això sí que acabo de veritat, l'11 de setembre últim, a Castro del Río, no una estelada, però sí una quadribarrada hi havia a la muralla. Per què? Perquè allò del Paco Candel que deia al començar. Castro del Río? El llibre s'ha de traduir al castellà, és urgent, perquè hem de vendre allà i explicar-lo allà i fer-ne allà. Però en català n'hi ha 30. Jo no dic que es pugui viure en català a Castro del Río, però quasi. L'única pensió és Cala Sole.
que és de Sabadell. El restaurant nou que han muntat, en una antiga Almazara, és un xicot de Pineda. I quan arribes et porta la carta i t'ho explica en català. Quan jo hi vaig anar com a director general de la Generalitat, bueno, no hi vaig anar com, hi vaig anar com a jo, però era director general. I em vaig trobar amb la meva parenta, Fali Caravaca. Caravaca i els Villatoro són parents, com és obvi, diguem-ne. I la Fali em diu, escolta, la Generalitat no ens podria enviar uns llibres? Bueno, sí, però són en català. Diu, és igual. Les famílies que baixen per Setmana Santa, els nens que venen a la biblioteca ens diuen que no teniu llibres en català. Hi ha una relació, hi ha una vida que passa per sota. Jo vaig allà, m'entrevisten per la tele de Castro i jo parlo de la independència i els sortim diuen, oye, esto vuestro no lo vemos claro, però no m'apedrega ningú i discutim en el... Hi ha un món per sota que ens uneix. No vol dir que pensem tots el mateix i que estiguem d'acord i que ens aplaudeixin certes coses, però que hi ha més un grau de comprensió i un grau de, diguem-ne, de complicitat molt més gran del que de vegades, llegint només els diaris, tindries la sensació. Jo vaig a Castro content i em passa una cosa. De la mateixa manera que tinc teletaxi, quan vaig a Castro, no sóc a casa meva. Casa meva és aquí. Però anar a Castro, per mi, no és igual que anar a Càceres o que anar a la Corunya. Vaig també a un lloc que ha sigut casa meva, perquè la fi és el lloc d'on se'n va anar el meu avi. Moltes gràcies. Gràcies a tots dos, perquè tenim poc temps, però una miqueta per poder fer una mica de debat. I jo m'havia preparat alguna de les... Bé, 3 o 4 preguntes que algunes han quedat contestades amb la vostra posició. Una d'elles, bueno, segurament arrencarem amb una i després tindrem la paraula a la resta de l'audiència perquè puguin també participar, estan aquí. Comentar-te que jo, encara que no tinc els 8 cognoms catalans, no en tinc 7, tinc un besavi que va venir de l'Aragó, però he viscut molt de prop el tema de l'emigració. La meva àvia també va venir de Tivissa, no va venir de tan lluny, però dintre d'una immigració també del que és la Catalunya del sud. I després també me vaig casar amb una meva dona, que la conec que tenia 15 anys, amb una també que va venir, havia des dels 4 anys, però a tota la seva família de Conca, el Carmel, que és com una altra diguem a Terrassa, del Castro, allà tots són parents, són veïns, tots uns criden als altres. I el llibre també em va atrapar moltíssim i no l'he acabat. Estic passada la guerra, abans de estar ja a la presó, el teu avi, però realment el que sí que volia comentar és que les noves tecnologies i el que és el llibre a mi m'agrada més llegir en paper. Però també és cert que m'ha atrapat tant que diu que llegir, mirant Castro, aquest tonell realment no t'identifica i tinc que posar-me davant de l'ordinador o de la tauleta i amb el Google Earth mirar Castro i estava mirant les cases i els carrers, les places, aquesta anècdota que explicaves tu de la professora, veure on era allò la cuesta aquella i evidentment jo crec que en el futur quan estem llegint una novel·la que realment és una història que passa en algun lloc que és real o inclús encara que no sigui real ho estarem veient en 3 dimensions, segurament, perquè aviat les pantalles seran totes de 3 dimensions. La primera pregunta que volia fer és una mica, només en farem una, després passarem una mica més relacionada, una mica de xafarderia, una mica amb el llibre i també amb el Paco Candel. Què va passar l'any 1957? A part que tu vas néixer. Sí, l'any 57 també va ser quan el Paco Candel va publicar l'obra Donde la ciudad cambia su nombre, que és una mica passen aquí, als barris de la Marina, a la zona franca, entera, i van tenir problemes. Si ho sabeu, van tenir problemes perquè els veïns van queixar perquè apareixien els noms i van tenir moltes protestes i a partir de llavors el Paco va camuflar el nom dels carrers o el nom dels personatges per no tenir aquests problemes. No sé si tu també t'ha passat o t'has trobat amb algú, perquè m'imagino que els noms no són els verdaders, els que estan allà, no sé si els has canviat o no, però volia preguntar-te si, o pensava si podia haver-hi algun tipus d'aquest tipus de problemes també, o que algú t'havia dit que, ostres, no m'agrada sortir del teu llibre, o
o al revés, no? Quina mica m'has posat. Sí. Continuo dret, per esport, ja, En el llibre he intentat que sobretot els episodis més cruels de la guerra no poguessin ser llegits com a ajustament de comptes, com a venjances. Tu, el tio que va condemnar a mort el teu avi, ara que quedi ben retratat. Tampoc els he evitat, però he intentat no recrear-m'hi. M'he trobat amb alguna anècdota curiosa en aquest sentit. Ho explica el propi llibre. Per exemple, el meu avi era molt amic d'un advocat, la família Castro Merino, que era també d'una republicana, que el van matar i els seus fills, la dona i els fills, van fugir cap a França, o emigrar cap a França, no van poder passar la frontera i es van quedar a Girona. I llavors jo vaig enviar el llibre a la família Castro Merino de Girona i no els va agradar gens. Van dir que això del tomatos no va anar així, que era diferent, es van enfadar molt. I es van enfadar tant que vam quedar un dia a dinar amb ells. Era una encerrona, era tota la tribu, eren 23 castromerinos i jo sol, molt combatius, molt interessants per les coses, i vam estar discutint molt. I al final de la discussió, sense acord, ells els agrada el llibre, se'l miren però creuen que no tinc la raó, vam dir, hosti tu, baixem la tensió, parlem de futbol. Diu, ui, no, això és molt pitjor. Diu, la meitat som del Barça i la meitat del Madrid. Ostres, tu. Això, amb un català de Girona, a l'Escala, en una casa que tenien a l'Escala, tots els Castro Merino, I a la sortida, després de dir, no, de futbol no, dic, hòstia, li estem fotent en lios. El del Madrid m'agafa així i em diu, bueno, però oi que ens deixaran votar aquesta vegada? Hosti, la composició, parlant a l'Escala amb els Castro Merino de Córdoba, en català de Girona, la meitat del Madrid, però preguntant si podria haver-hi un referèndum perquè la gent pogués votar. Hosti, destrueix molts tòpics, Ah, no, els Puig voten això i els Villator voten allò. Hosti, tot és més complicat. I una reflexió molt sobre la marxa, era el 57, any que vaig néixer, 58... Mirin, aquest diumenge passat vaig estar per primera i última vegades a Auschwitz. Vaig anar al camp d'Auschwitz de visita. Encara estic sota els efectes, diguem-ne, tocat. Soc una mica especialista en literatura concentracionària, sobre els camps i tot això. Bona part dels llibres sobre camps de concentració es comencen a escriure a partir de l'any 56. Les coses s'han acabat el 45. Ara hi ha una pel·lícula, em sembla que es diu La conspiración del silencio, que és això. Va passar i l'endemà ja ho sabia tothom. No. Va haver-hi un temps en què no era possible ni parlar-ne. I als finals dels anys 50 comença a trencar-se la conspiración del silencio. Si això va passar allà, jo crec que per raons semblants va passar aquí. Les coses no comencen a parlar-se l'endemà. Es comencen a parlar, si se'n parla, després d'una mena d'interiorització. Ara, tot i així, hi ha coses de les que no se'n parla. Al front, no hi ha gent que et parli del front. Com, avi, què passava allà? Anècdotes, menjàvem les peles de les patates, però el que va passar no t'ho explica. Ningú t'explica el que va passar dins de les presons. Quan dic ningú, vull dir els que jo conec, jo en conec un que sí, segur, però en general no s'explica això. I la migració com a fet físic és poc explicada. Els tres moments així més intensos, el front, la presó i la migració, és poc explicat. Jo crec que durant un temps de latència m'he preguntat a vegades per què, perquè la meva primera hipòtesi era els Villatoros són raros. No expliquem perquè són raros. Després t'adones que no explica ningú. Primer dius, no expliquen res els vençuts perquè tenen por, i és veritat, però parles amb els vencedors i tampoc. Per què? Jo crec que certes experiències són tan doloroses que no vols trametre-les als teus fills. Com si tu t'encanta-les dintre, protegissis els teus fills d'haver-les de viure.
Jo crec que és fonamentalment un mecanisme de protecció. I això em porta, i no se'm pot preguntar res perquè no, a una altra cosa, a una resposta sobre per què havia anat el meu avi, que no he dit abans, però que em sembla bàsica. Un home de 60 anys que no espera res de la vida se'n va perquè el seu fill pugui esperar-ne alguna cosa. És a dir, el motor de l'assumpte són els fills. No, un de 60 anys, un de 19 evidentment no, però un de 60 anys no ho fas per tu, sinó pels fills. I per tant la terra dels teus fills a vegades t'importa més que la terra dels teus pares. Bueno, a veure si tenim temps per un parell de preguntes i poc. Aquí li passes aquella senyora allà. A veure si funciona, perquè... Perquè, clar, si no t'avança a 2:15, no puc... Sí. Hola, bona nit, felicitats per la presentació i per tot el que ens has dit. Ja et coneixem del MENAC i de moltes coses que t'hem anat seguint. Bueno, jo el que et volia dir que el meu avi també va anar a parar a Argelers. I tampoc li vaig treure res, perquè com et va passar a tu, quan jo era jove, eren rotllos i no m'interessava, tampoc piulava, no piulava. I això ho he anat constatant a mesura que he anat a conferències, a presentació de llibres, a gent que parla del judaïsme, aquella senyora que es va trobar la maleta i va dir però si jo soc jueva. Vaig anar a Auschwitz amb ella. Amb ella? Diumenge passat era Auschwitz amb ella. Privilegiat tu, Auschwitz, amb ella. Jo sola amb el meu marit. 26 morts a la família. Tremendo, la senyora de la maleta. I vam estar amb la seva presentació. M'he quedat sense micro, no sé com. No, és que s'acaba la pila. Molt fàcil i molt ràpid perquè un altre pugui parlar. D'Argelers no em va saber res, perquè el meu avi casualment el va treure el cònsul. Li va dir, Matías, si usted no ha hecho delitos de sangre, yo lo vuelvo a Cervera. No hay problema. El meu avi no havia tingut cap problema, no, realment era un pobre home que carregava màquines de carbó i no havia passat res i va tornar a Cervera. Del teu avi no en vas saber res, com va sortir directament al camp, directament a purgar-lo, una altra vegada. No, n'he sabut molt poques coses. El meu avi, català, l'altre, Artur Loma de Riera, l'Esquerra Republicana ha estat català, se'n va a Argelers, surt d'Argelers i se'n va a Toulouse, treballa a la de Sol, i quan entren els alemanys pensa que preu per preu més val tornar aquí. Sí, clar. Però no en sé gaire més. Ara, Pep, permets-me... És que, molt ràpid, soc filòloga i també estic escrivint un llibret, sí. El meu avi, la vida li va salvar uns parents de l'Aragó, de Selva, del costat de Monzón, que li van fer un tratge. I un tratge era vestir-lo, arreglar-lo i net, i anar a conrear. I això ja el van treure del camp. I per tornar a Espanya, que no hagués matat a ningú, de tot el jaleo. Permetin-me un comentari que igual és impertinent. Estic molt content del llibre, molt, estic satisfet, mon pare està content, el meu avi està content, però hi ha una cosa del llibre del que estic especialment content, que és una mena d'imant d'històries alienes. Fixin-se una cosa curiosíssima. Tots els que hem parlat avui hem explicat la història dels nostres avis. És a dir, jo perquè és el llibre. En Pere ha explicat el que havien al Prat. Tu ven de Tivissa. Tu ho has explicat. Aquest és un llibre que provoca... Avui he rebut un mail de la Rosa Merino de Castro del Río, que no conec de gaire res, explicant-me quan van marxar ells. És un llibre que treu les històries dels altres perquè recorda a tots els que el llegeixen que tots els avis tenen un llibre com aquest. És a dir, el meu avi no li va passar res de molt especial per la seva generació. M'hagués passat a mi, em farien entrevistes el divendres, perquè un tio condemnat a mort, tants anys a la presó, però per la seva generació això és venial gairebé. Tots els lectors, o no tots, però molts, hagin emigrat, siguin d'aquí, siguin de la meva generació, siguin de la generació del meu avi, que ja no en queden, de la generació del meu pare, em venen i, per exemple, quan firmo un llibre, m'explica la història del seu avi. És preciós. L'últim llibre que vaig escriure abans que aquest, que era una història que es diu Moon River i passava en un hospital i tenia a veure amb el càncer, quan els firmava em deia la gent
Al meu pare li ha passat el mateix i tu arribaves al vespre més aixafat del que havia sortit al matí. Ara la gent m'explica històries, això, el traje és fantàstic, és un conte en ell mateix, no? Com salvar la vida d'una persona, fer-li un traje perquè sembli, hòstia, és formidable. L'altre dia m'explicava, perdonin, donar-me un micro és un risc per la humanitat. Un senyor de Sabadell, em deia, hòstia, una història, el meu avi, el van venir a agafar els de la FAI, se'l van emportar amb 15-20 més de Sabadell, els van fotre contra una paret i els van afusellar. I ve un de la FAI i diu, no, aquest no, que té cotxe i quan hi ha bassals va més a poc per no esquitxar. Quin temps en què salvar o perdre la vida venia d'esquitxar o no esquitxar els bassals. Hosti, és una anècdota menor, ínfima, però explicada i sent veritat, a mi em posa la pell de gallina. No per l'anècdota en si, sinó pel valor de la vida. Doncs ara te l'agraeixo molt, la del traje me l'apunto, i la del Prat i el Banc, totes. És un llibre, i no és fer-ne propaganda, és fer-ne agraïment. És un llibre que treu històries, perquè en aquella generació cada persona és un llibre com aquest. L'única cosa és saber-ho, tenir-hi el temps i tenir la voluntat i diguem-ne, una certa habilitat, no ho nego, per fer-ho. Però cada història té un llibre com aquest. Ara la bona me l'he quedat per mi, per si l'escric jo me la puc. Perquè soc de Lleida. Però aquesta, la del traje, posa-la també. No, la del traje ja te la regalo. Una última pregunta, perquè si no tindrem temps per signar lliures. Si algú que vulgui fer una pregunta del públic. No hi ha ningú més? Allà. Només un apunt. La pel·lícula aquesta que ha dit, explica... O sigui, jo vaig sortir de veure-la... Tocat. Sí, però que dona quasi l'explicació del per què, de que no? A mi m'ho va semblar. Sí. Veure... Perdó, La conspiració del silencio. Jo crec que dona una de les explicacions que jo també he intentat dir aquí, i no sé si la vam entendre igual, perquè són les pel·lícules cadascú se la... que jo trobo molt entre alemanys, però que té una projecció entre nosaltres. No en parlem i no escarbem perquè no sabem què hi trobarem. La frase que li diuen en el primer, que diu, ostres, aquí va haver-hi un genocidi, és, això ho hem d'explicar perquè tots els nens es preguntin si el seu avi va ser un assassí. Jo crec que aquí també ens passa, dius, escolta, jo viuré més tranquil pensant que el meu avi el van condemnar a mort perquè era molt bona persona. Perquè jo m'he trobat casos, allò, a banda i banda. Però a mi em havien explicat el cas d'una banda i diu, ostres, tu, una narració com la meva. L'avi, molt bona persona. Es troba en el sumari i havia anat amb una evasia, n'havia pelat a 4 i s'havia portat el rellotge. I pot ser molt bona persona i emportar-se'n el rellotge. Però matar-ne 4 ja és més difícil. A vegades, buscant, trobes el que no voldries trobar. I jo crec que a Alemanya, sobretot l'any 48, i ara està passant el contrari. En aquests moments, nosaltres hem de començar a donar-nos de com van patir a Alemanya després de la guerra. Sortia ahir, em sembla, en els diaris, 1 milió de dones violades per les tropes aliades, i no només pels russos. Vull dir que enfrontar-se amb el propi passat necessita anar amb casco, perquè no sempre hi ha ben bé el que pensaves que hi havia. No és responsable els que venen darrere. No, però tots preferim tenir una imatge dels nostres avis bona. Estem més tranquils així i és lògic. Autodefensa. Bueno, per acabar, donar-te les gràcies. Ja ho has dit abans, però per lligar amb el procés nostre, que després d'haver estudiat tot el que has sobre el teu avi i el tema de Castro del Río, tu creus que hagués votat el teu avi si haguessis tot el 9-9? Si sí, si no, no hagués votat. No ho sé. Perquè una cosa, perdó, estic molt content d'estar en un acte amb l'assemblea i vaig a fer mítings que no tenen a veure amb el llibre. Però per no enganyar ningú,
el llibre no va d'això. És a dir, jo no vaig voler fer un llibre perquè estava passant el que estava passant. Hi ha alguna referència lateral, però no és un llibre, per dir-ho així, de tesi política, és un llibre sobre el meu avi. Què hauria votat el meu avi? Mireu, jo no en tinc ni idea, però l'Assumpció Maresma, la dona del Vicent Partal, que me l'he trobat aquest migdia sortint de VilaWeb, explicava que el dia que va anar no a la B baixa, a la cadena, a la via, es va trobar al costat seu, a Arenys, el guàrdia civil que l'havia detinguda per independentista 20 anys abans. I li va dir, escolta, què hi fa vostè? Com és que està aquí? Diu, no, jo no és que lo vea claro, però han venido mis nietos. Doncs jo tinc la sensació que el meu avi hauria dit, jo no és que ho vegi gaire clar, però els meus nets, i per tant que hauria votat el mateix que els seus nets. Gràcies a tots, i el que vulgueu que signi el... Un momentet, Sí, home, no la veig, sisplau. Un moment, sisplau, un momentet. Mentre signen, donem Gràcies a la directora de la biblioteca, l'Àngels Migueles, que també ha estat aquí a l'acte, per obrir-nos sempre les portes a aquestes actes. I jo dono les gràcies al Pere, al Vicenç, al Pere i als membres de l'ANC de Sants per haver pogut disfrutar d'aquesta vetllada literària que ha sigut tot un èxit, Vull dir, això ha estat molt bé i ara us ho podem tornar a repetir. Moltes gràcies a tothom.